Ser periodista és tenir el privilegi de canviar alguna cosa tots els dies. Per ser periodista, sobretot, s'ha de ser bona persona. Les males persones no poden ser bons periodistes. Una televisió, una ràdio i, en definitiva, un periodisme i una feina feta al territori i per al territori. Amb aquesta premissa, Canal Terrassa ha preparat la nova programació per a la temporada 2014-2015. Una Terrassa que es mou i que avança necessita uns mitjans de comunicació que l'acompanyin, capaços de trobar el pols d'una ciutat que evoluciona constantment. Per això Canal Terrassa ha elaborat un seguit de propostes que passen per la informació més propera, la cultura, l'esport, l'actualitat, l'oci o l'entreteniment. Una programació diversa i variada que sigui un reflex de la nostra ciutat i de la nostra comarca. Canal Terrassa vol ser una referència informativa per la ciutat i per la resta de la comarca. La redacció d'informatius treballarà cada dia per oferir una informació propera i veraç, per saber i comprendre tot allò que passa al teu voltant. Un compromís amb Terrassa i amb els terrassencs i terrassenques per fer-los arribar la informació més immediata. La cita és de dilluns a divendres, en directe, a les 2 del migdia i a les 8 del vespre. Una actualitat informativa que aconsegueix un cert punt de serenor i reflexió amb la setmana al Vallès Occidental. Un seguit de reportatges que fan un repàs als fets més destacats que ens han deixat els darrers 7 dies al nostre territori. La redacció d'informatius de Canal Terrassa ofereix així una anàlisi en profunditat de les notícies més rellevants que s'han produït a la nostra comarca. L'actualitat política continuarà sent un dels eixos de la programació a Canal Terrassa. Cada setmana ens apropem a la figura dels nostres representants polítics per conèixer millor les persones que ens representen dins el consistori. Unes entrevistes en profunditat que ens acostaran a la seva feina i a la seva personalitat. Una actualitat política que té el seu màxim exponent en el ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa. Una sessió que es celebra l'últim dijous de cada mes. A Canal Terrassa donem continuïtat al ple amb el debat obert, un espai on els responsables polítics debaten al voltant dels punts més destacats que s'han debatut al Saló de Plens i aborden també els temes que han marcat l'agenda política dels últims dies. I si és important estendre ponts entre política i ciutadania, també ho és posar en contacte els terrassencs amb el seu alcalde. Amb aquesta vocació, una temporada més, Canal Terrassa oferirà l'espai amb l'alcalde. El programa recorrerà diferents punts de la ciutat perquè els ciutadans puguin adreçar les seves preguntes. Una aposta per la comunicació directa per intentar sumar esforços i aconseguir una ciutat millor. Però Canal Terrassa té una vocació comarcal. Per aquest motiu, no deixem de banda la realitat dels municipis més propers. El programa Vallès ens ofereix un seguit d'entrevistes amb els alcaldes i alcaldesses de la comarca. Una forma de conèixer i d'acostar-nos al dia a dia de les diferents localitats que configuren una comarca àmplia i diversa com el Vallès Occidental. Però Canal Terrassa també vol ser sinònim d'entreteniment i amb aquesta finalitat s'ha configurat una nova programació destinada a que tothom pugui passar una bona estona de televisió. Els dimecres tenim una cita amb el Som aquí de nit, un programa amb notícies curioses, reportatges trencadors o entrevistes esbojarrades. Tot plegat amanit amb les millors estrenes de cinema o teatre i, sobretot, acompanyat d'una gran dosi de bon humor. I tot i que algunes nits es poden fer molt llargues, a Canal Terrassa treballem per a que les de divendres siguin les nits més curtes de la setmana. Per això, i amb la col·laboració de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, oferim la possibilitat de veure alguns dels millors curts realitzats pels alumnes de l'ESCAC. En aquest espai tindrem l'oportunitat de veure els primers treballs de noms com Juan Antonio Bayona, Quique Maillo o Dani de la Orden, entre molts altres. Una proposta per convertir la nit dels divendres en la més curta de la setmana. A Canal Terrassa també ens agrada escoltar i la gent gran sempre té molt a dir. Per això hem volgut reservar un espai on aquest col·lectiu pugui parlar amb tota llibertat. La nit dels avis vol ser un punt de trobada intergeneracional, un programa on els més grans exposin com veuen i com viuen la seva realitat. Es tracta de gent gran, sí, però també de gent molt activa i amb moltes coses a dir i a fer.
I a Canal Terrassa no ens oblidem de l'esport. La ciutat i la comarca destaquen per la seva gran activitat esportiva, tant a nivell professional com amateur. De fet, es practiquen centenars de modalitats esportives arreu del Vallès. Per això, l'equip de Dorsal 10 recorre cada setmana els diferents municipis de la comarca per oferir-nos el bo i millor de l'activitat esportiva al Vallès en un programa cuinat i servit a taula cada dilluns. A prop teu. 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 Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa. A prop teu.